Una producció de la productora i Gastroevents, amb el suport de Canal Terres de l'Ebre. I mentre preparem la següent sessió, perquè ja us hem avisat que això encara no s'ha acabat, farem un moment per parlar, aquesta pausa, aquest impàs, amb la Juani Pinyana, que és la presidenta de l'Associació d'Empresaris, Hostaleria i Comerç de l'Ampolla. Ens agradaria molt fer aquesta mateixa xerradeta, entrevista, amb aquell moment àlgid de l'estiu o de la pretemporada, posttemporada, i les circumstàncies d'aquests, Juani, però ja has vist que durant aquest dia i mig, gairebé dos dies, des de l'escenari i amb els professionals, tant del vostre municipi com de fora, i els que ens heu acollit, hem intentat de transmetre optimisme i sobretot molta força, no per defallir, sinó per donar empenta a tot el que esperem que en breu es pugui tornar a obrir, recomençar i evidentment generar comerç i vida, perquè l'Ampolla és això, comerç, vida, restauració, en algun temps també forma part de l'atractiu, no? Però per aquí aniríem, no? Donar força. Vols més culler, menys grans? Endavant. Moltes gràcies, sobretot, primer que res, agrair a l'equip de Gastroebre, no? Per comptar amb l'Ampolla per a que aquest event es realitzi aquí al nostre poble, i sobretot també agrair la presència dels nostres cuiners, la participació de cuiners d'aquí de l'Ampolla, com Teima i Sergio, i des d'aquí invitar, impulsar i animar la gent a que participi a aquests events, perquè ens ajuda a reforçar sobretot la nostra gastronomia de territori. També agrair als cuiners que han participat del territori, com l'Albert, com Rafael, com Pere, i ens ajuden a potenciar i a desenvolupar aquesta creativitat de la nostra cuina i aquest potencial que tenim aquí al nostre territori. També, com no, agrair a la resta de cuiners que venen de fora i crear aquestes sinergies de treball que ens han agradat molt. Sí que bé, estem en un temps complicat, hem de ser tots una mica resilients, però que sí que jo des d'aquí animo a seguir endavant i ser una mica optimistes i pensar que aquest tipus d'events són els que ens ajuden a seguir i potenciar aquesta creativitat que avui hem vist i ahir també la nostra cuina. I saber com hem de desenvolupar aquestes activitats i com portar-les endavant per a dur-les i potenciar la nostra cuina d'aquí del territori i de, bé, de general, si tenim la nostra cuina. Nosaltres hem anat explicant, sobretot quan hem fet referència a productes del territori, com l'oli o l'arròs, ara la pastisseria, que la gent ha de pensar moltes vegades que quan ve algú aquí de visitant s'emporti de casa vostra, igual que s'emporta un bon àpat, doncs t'emporti producte que és una mica la base de molta gent que viu a l'entorn del que és, doncs, tant el port mariner com la terra, no? Això és important. Sí, que és important perquè comptem amb una gran riquesa gastronòmica i aquest tipus d'events ens ajuden a potenciar, com he dit, i impulsar una mica la nostra cuina i que es conegui, no? Aquesta és la idea, no? Suposa que s'ha de conèixer i s'ha de posicionar aquest tipus de cuina que tenim aquí, que és, tenim una riquesa amb tots els productes que són d'aquí, autòctons, i són els que ens han d'ajudar a seguir endavant i a treballar i que la nostra cuina es conegui arreu del món. Doncs la cuina, la gastronomia, els productes, el comerç, els restaurants, els hotels, els que aquests dies ens han acollit perquè han pogut obrir amb les circumstàncies actuals ben dures per a tothom, i els que no, de part teva i com a missatge de positivitat, que en breu això ha de tornar, no només que no s'apaguin els fogons, sinó que es tornin a obrir les portes. I tant, la il·lusió ha de continuar per donar força en aquesta cuina que tenim tan important. Doncs entre tots ho farem. Moltes gràcies, Juani, per aquest missatge i molta força, perquè al vostre costat hi som i serem, i des de Gastroebre, com sempre, i un cop més, agrair l'acolliment d'aquest municipi i tota la gent que aquests dies ens ha fet costat.
un minut i tornem ara amb molt bona i més bona cuina, perquè aquesta recta final ha de ser ja per deixar el millor bon regust, no només del territori i els anfitrions, sinó també de tot el que ha passat durant dos dies aquí, a l'Hotel Flamingo. Fins ara!